El reconegut musical Gris, balla a ritme d'un jove actor valencià, es tracta d'Òscar Pérez, que amb només 17 anys donarà vida a Sony, un dels personatges més rebels i engominats de la història dels musicals. Òscar no era ni un pensament al cap de sa mare quan es va estrenar el musical Gris allà pels 70, nascut a València fa 17 anys, serà ara qui dona vida a Sony, un dels personatges de la reconeguda producció. Creo que tenemos un punto en común Sony y yo, ¿eh? Creo que nos parecemos bastante en el punto ese de rebeldía, de disfrute, de hacer reír a la gente. El jove actor valencià forma part del repartiment de Gris, el musical, que s'estrena a Madrid dissabte que ve. Creo que los personajes están muy bien anclados, muy definidos, y que sobre todo va a sorprender. Óscar Pérez va iniciar la seva carrera artística amb el paper protagonista en Billy Elliot, el musical, el 2017. Ara torna a pujar a l'escenari per a divertir-se. A tope de disfrute y que salgo al escenario y es sobre todo disfrutar y pasármelo bien. El musical conmemora el 50 aniversari de la famosa pel·lícula i Òscar es du de la mà a aquell institut amb xics amb cabells plens de gomina i xiques vestides de rosa. Sí.